Avui puja a l'altell del Terrassa Acústica el creador d'ambients musicals màgics, Jan Díaz. Últimamente ya no se te ve. Te echo de menos, espero que te vaya bien. Li agrada evocar els seus sentiments a les lletres de les cançons. Pel que fa a la música, crea un ambient màgic fruit de músiques d'arreu del món. Acompanyat del percussionista Juan Carlos Arévalo i el pianista Rubén Castro, Jan Díaz ens presenta el seu últim treball, Duna Blanca, cançons i misteris. Avui al Terrassa Acústica, el viatge musical de Jan Díaz. Mira, la primera cançó, que és el títol Les cançons, es diu, no? Doncs això em va inspirar un poema de Fernando Pessoa, que deia algo así como desde la más alta ventana de mi casa, con un pañuelo blanco digo adiós a mis versos que parten hacia la humanidad. Y no estoy ni triste ni contento, pues ese es el destino de los versos. Los escribí y debo de enseñárselos a todos porque no puedo hacer lo contrario. És a dir, continua el poema i tal, i ve a dir que és la necessitat de, en aquest cas el poeta quan escriu, que un cop està allò escrit, ha de volar, no? Ha d'arribar a la gent. I aquesta cançó parla una mica de tot això, no? Jo no volia deixar-les anar, les portava sempre al meu costat, però un dia vaig entendre que havien de marxar. Igual que les aigües del riu quan van cap al mar. Així volien volar les cançons, cercant oïdes i cors de qualsevol. Igual que han crescut, han de volar cap a tu.
tenen algo especial. Quan les escolto em fan emocionar. Totes tenen un xic extrasensorial. Parlen de mil coses i no hi ha cap igual. Jo no volia deixar-les anar. Han de volar cap a tot. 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 A partir de l'any 97, jo abans tocava en d'altres grups i feia pop, vaig tenir també algun grup de rock més durillo i tal, però bueno, em vaig deixar anar i vaig arribar a la conclusió de que volia fer els meus temes, que ja havia escrit bastant per l'època i tal, i sobre l'any 97 vaig decidir em van convidar a un concert que es deia l'Acampada Rock de Palafolls de l'any 97 i em van donar l'oportunitat de tocar sol, d'obrir aquell festival i em vaig animar, m'hi vaig llançar i des de llavors que em vaig convertir en Jan Díaz i en un cantautor para bien o para mal. No sé qué busco desde mi encierro. Tal vez la luz. No sé si mis pasos caminan en la dirección opuesta. Vértices muy escarpados, qué difícil es subir la cuesta. No sé por qué tanto empeño en proseguir con esta gesta. No
sé qué busco desde mi entierro, tal vez la luz. No sé qué busco desde mi encierro, tal vez la luz. Tal vez la luz. Tal vez la luz. Ara és molt complicat. En el passat vaig estar una bona temporada tirant endavant, però bueno, era un altre tipus de vida i d'això, i bueno, finalment les deutes no les podia acabar de pagar, o sigui, vull dir, les hipoteques, i era molt inestable. Llavors tinc una feina que em dona una certa estabilitat i un horari que també em permet una miqueta ajudar amb la família, no? Intentar combinar la vida musical i personal. Diguem que no m'agrada ser molt mercenari en el sentit de... No ho faig únicament per diners, tot i que, clar, al final tindré que muntar una ONG, no? Perquè no sempre pots tocar gratis i, ostres, has de comprar material i intentar pagar-te i bueno, has de pagar-te els discos, etcètera, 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 un llarg etcètera, i estaria molt bé anar fent via en aquest sentit i bueno, i no ser molt mercantilista, però sí que intentar la cultura del dar i recibir, no? Jo dono, però, ostres, algú també tindria que percebre, no? Potser que siguem uns avançats, creadors de somnis dispersats, amb un xic d'aigua, foc i llibertat. Potser que siguem joguines imperfectes i no sigui per casualitat que ens agradi tant jugar amb el bé i el mal. Som com funambulistes jugant-se-la cada dia a la pista. Anem a l'abordatge pensant que mai sense acaba el viatge, i a mi sempre m'havien dit que el millor encara està per venir. Si pogués triar, voldria ser una planta o un animal. Si pogués triar, voldria ser el bosc o potser el mar, i no donar-li tantes voltes a les coses no resoltes, només ser lliure i vital. Lliure i vital. Lliure i vital. Lliure i vital.
que siguem uns penjats a una finestra des d'on es veu el mar. Potser que haguem de triar, jo només vull ser lliure i vital, lliure i vital. Si pogués triar, voldria ser una planta o un animal. Si pogués triar, voldria ser el bosc o potser el mar, i no donar-li tantes voltes a les coses no resoltes, només ser lliure i vital, lliure i vital, lliure i vital, lliure i vital. Procuro posar tot l'amor en els meus temes, la veritat. O sigui, són temes molt sincers. Són temes que parlen de moltes experiències personals i d'altres alienes, però són molt sinceres. Cerco el teu rastre quan no hi ets, no importa el lloc ni el temps, estic impregna de tu. Em segresten els records, me n'adono de que estic boig, estic impregna de tu. Acarones el meu ser, em fas créixer i no oblidaré. Vull estar al teu costat per mimar-te, per sentir-te a cada instant. Estic impregnat de tu, impregnat de tu. Estic impregnat. Cerco el teu rastre quan no hi ets, no importa el lloc ni el temps, estic impregnat de tu, impregnat de tu, impregnat de tu.
estic impregnat. Últimamente, i sembla com un telegrama, ¿no? Ve a dir algo així com que últimamente ya no se te ve, espero, te echo de menos, espero te vaya bien. Vull dir que poden passar molts mesos, molts anys, però si hi ha una amistat, un amor o algo així molt, molt potent, no importa, no? Perquè la retrobada serà molt xula, molt maca. Últimamente ya no se te ve, te echo de menos, espero que te vaya bien. Últimamente quiero sonreír, mejorar y crecer, estoy aprendiendo a beber. Aunque todo vaya al revés, no me pienso esconder. Prosigo mi camino y experimento con mi destino. Una y otra vez, una y otra vez, una y otra vez. Otra vez. Y los problemas que son regalados por retorcidos e interesados, yo los he quemado en el fuego sagrado que alimenta mi corazón, mi corazón. El ser humano, y te digo una cosa, ni soy divino ni soy malvado, solo trato de ser un ser humano. Últimamente ya no se te ve, últimamente ya no se te ve, últimamente ya no se te ve. Te echo de menos, espero que te vaya bien.